Benvinguts als Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació, les històries més interessants que els metges de, i les metgesses també, del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre tenen a explicar. Avui, però, tenim una cosa molt especial. Tenim un podcast en el que parlarem de la Tarraco Health Race, la cursa del Col·legi de Metges de Tarragona, una cursa que tindrà lloc el pròxim 27 de novembre i els beneficis de la qual es destinaran íntegrament a Faroc. I per parlar-nos d'aquest esdeveniment tenim a nosaltres a la tinenta d'alcalde, coordinadora de l'àrea de ciutadania i consellera d'esports, la senyora Mari López. Bon dia. I també comptem amb el gerent del patronat d'esports de Tarragona, el senyor Ramon Quadrat. Bon dia. Bon dia. Anem per feina, consellera. La Tarraco Health Race sorgeix després de signar un conveni amb el Col·legi de Metges. En què consisteix aquest conveni? Bueno, doncs aquest conveni signat amb les dues parts té, entre altres objectius, el foment de la pràctica esportiva com a eina de salut i la millora de la qualitat de vida. Jo crec que creiem que esport i salut han d'anar de la mà i que el conveni ara mateix és una eina per fomentar-ho. Aquest conveni ja ha donat els seus fruits i la primera conseqüència, entre cometes, és aquesta Tarraco Health Race, oi? Sí, la Tarraco Health Race és una activitat que sorgeix del Col·legi de Metges i quan va arribar la proposta, evidentment, des de Tarragona Esport vam dir que sí. Ens sembla un bon començament d'aquest treball conjunt entre Col·legi de Metges i Tarragona Esports, i el que volem és que aquesta cursa sigui un referent entre les curses de la nostra ciutat i que la pràctica esportiva, la salut i, a més, la solidaritat siguin els eixos principals d'aquesta cursa. Estem parlant de la Tarraco Health Race, que tindrà dues distàncies, una de 10 quilòmetres i una altra de 5 quilòmetres. Aquí crec que la millor persona per explicar-nos per on aniria i, o per on va, en aquest cas, la cursa és el Ramon. Ramon, explica'ns per on discorreran aquests 10 quilòmetres de circuit urbà per Tarragona de la Tarraco Health Race. És una cursa que hem intentat que sigui que tothom la pugui participar, és a dir, del que té més nivell al que té menys. Ja quan vam plantejar que fos 10 quilòmetres, a raó de peticions que hem tingut, doncs l'hem ampliat amb aquests 5 quilòmetres. Com ho hem fet això? Doncs hem fet un circuit de 5 quilòmetres que seran dos toms perquè d'aquesta manera la gent pugui participar. I a part és un circuit molt, molt, molt urbà, perquè surt des de la Via de l'Imperi, davant del propi Col·legi de Metges, i a partir d'aquí baixem cap a la Rambla Nova i fem tota la Rambla Nova de punta a punta. És a dir, baixem fins al que seria la plaça de les Corts Catalanes i allà baix donem el tom i pugem fins al de lo que seria, en aquest cas, el balcó del Mediterrani. Tornem a entrar cap a Rambla Vella i a partir d'aquí arribaríem una altra vegada al Col·legi de Metges, que serien el primer tom, i a partir d'aquí fem aquest segon tom, que serien els 10 quilòmetres. Jo crec que amb aquest format, una, donem a conèixer uns carrers importants de la nostra ciutat, on passem també per alguna part de monumental i de patrimoni de Tarragona, i a partir d'aquí que donem la possibilitat de que aquell que no s'atreveix, doncs, a fer aquests 10 quilòmetres, amb els 5 sí que s'hi vegi amb cor, i sobretot per el que comentava ara la consellera, no? Per un tema de solidaritat i cap a quina causa fem aquesta activitat. Correcte, recordem que tots els beneficis es destinaran a FANOC, i per la gent que no només vulgui córrer, sinó que potser prefereixi caminar, també s'ha plantejat una caminada de 5 quilòmetres i que el recorregut sembla que és molt, molt, molt atractiu, oi? Sí, com tu dius, al final hem fet tres versions, no? Sí. Les de córrer i les de caminar. El que volem és que tothom tingui cabuda. I amb aquesta cabuda, o amb aquesta activitat de la caminada, el que s'ha fet és ser una caminada 100%, podríem dir, patrimoni de la humanitat, no? Mm. Passem per tot el que són els diferents espais i monuments de la ciutat, i fins i tot passem per dintre de les muralles. És a dir, que l'últim tram per arribar una altra vegada al Col·legi de Metges és les muralles de Tarragona, passant per dintre, perquè sobretot gent de la pròpia ciutat que no ho ha vist, però gent que ens vindrà de fora, doncs pugui gaudir d'aquests espais. Em deixaria molts, però
passarem per davant de lo que serà l'amfiteatre de la capçalera del circ, passarem per tot el pont nou que s'ha fet també, o la passarel·la que s'ha fet per baixar baix al moll de costa. Bueno, passarem per diferents punts que ens donarà, doncs, diferents punts de vista i visibilitat de la nostra ciutat, que al final el que volem és fer esport, donar a conèixer la nostra ciutat, i l'altra, com deia, ser solidaris. Consellera, esdeveniments com aquests, com no podia ser d'una altra manera, serveixen per promocionar la salut, i com tu deies, no?, que una cursa com la de Tarraco Hell Race arribi a ser un referent de les curses de la salut a Tarragona i al Camp de Tarragona, per què no? Sí, jo crec que creiem que la Tarraco Hell Race ha de servir per sensibilitzar a tota la ciutadania que la pràctica esportiva és fonamental en el dia a dia de les persones. I és que també la Tarraco Hell Race, ho deia el Ramon, és un 3 en 1, és un circuit de 5 quilòmetres, de 10 i una caminada de 5, però a més és, com bé dèiem, esport, però també, en aquest cas, música i ball. En aquest cas, consellera, hi ha una classe de zumba tot just quan s'acabi la cursa, oi? Doncs sí, i el que volem és que el dia 27 la ciutat respiri salut i respiri esport. Al final, l'activitat que es faci és secundària. Tal com has dit, hi ha una cursa i una caminada, també hi ha una masterclass de zumba i a pilates també. Vol dir que el que vulgui fer qualsevol activitat pot fer una o pot fer les quatre, per què no? Correcte. I al final és com bé dèiem, no? És una festa de l'esport. Ramon, ho parlàvem al principi, com heu triat aquest circuit? Perquè evidentment hi ha molts carrers dins de Tarragona, més emblemàtics, menys emblemàtics, com tu deies, també alguns transcorren per la zona amb patrimoni de la humanitat. Com feu aquesta selecció del circuit i els carrers per als quals transcorrerà aquesta Tarraco Hell Race? Al final també, quan vam treballar aquest circuit, vam copsar el que també ens demanàveu des del col·legi, no? Que el que volíeu és que fos una activitat que ensenyéssim, que poguéssim ensenyar el màxim possible a la ciutat. A partir d'aquí, nosaltres, des del propi patronat, treballem, però també ens hem associat amb professionals, en aquest cas, de la matèria, que també ens han ajudat per fer-ho. I sobretot, i en aquest cas hem d'agrair a la Guàrdia Urbana, que són els que al final ens deixen passar per aquests carrers, no? Perquè, com sabem, al final això significa haver de tallar la ciutat, i que sobretot molta gent podrà gaudir de passar corrent per carrers que normalment no ha pogut fer, perquè, doncs, hi ha molt de trànsit, o ara penso en la caminada, no? Que passem pel Pla de la Seu directament, és a dir, passem per la pròpia catedral, carrer Major, carrer Merceria, etcètera, que això permetrà, doncs, conèixer aquesta part moltes vegades desconeguda per la gent. I amb el que és la cursa, crec que també cal ressaltar una cosa, que hem fet aquest circuit, una, per ensenyar aquests espais, però dos, perquè és un circuit molt planer. És a dir, dintre de lo complicat que és a Tarragona tindre un circuit, en aquest cas, sense pujades, tenim un circuit molt planer. Sí que des del final de la Rambla Nova, la pujada és una pujada molt progressiva, però que estem parlant d'un desnivell de 88 metres. Per tant, jo crec que hem aconseguit amb aquest circuit tindre el millor espai possible i que la gent pugui gaudir el màxim possible d'aquests espais. Parlàvem que la Tarraco Hell Race és una cursa solidària, de caràcter anual, i tots els beneficis, en concret enguany, es destinaran a FANOC. De quines quantitats, quins són els imports que paga la persona que es vulgui inscriure? El que fa la cursa, en aquest cas són 10 euros, i el que fa a la caminada són 5 euros. A partir d'aquí, qui fa també l'activitat del zumba també són 5 euros. Tota aquesta gent que fa la inscripció, doncs, rebrà una samarreta commemorativa. En aquest cas, sempre intentem que sigui el més impactant possible, i a partir d'aquí, doncs, els avituallaments corresponents, el refrigeri a l'arribar, i, bueno, i tota la festa que podrem tindre just després amb la zona logística just davant del Col·legi de Metges. És important destacar també que si es compra un dorsal, tant ja sigui per la cursa de 10 com per la caminada de 5, després la classe, la masterclass de Zumba ve inclosa, és a dir, que no caldrà que després també es compri un altre dorsal, perquè ens entenguem, per la cursa. I a més també recordar, si voleu ens ho expliqueu vosaltres, que ho teniu més per la mà, el que seria el
dorsal 0, que també en aquesta cursa estarà inclòs. Sí, al final, el que abans deies, no?, que m'agrada el 3 en 1, doncs, bueno, pensem que hi ha 3, el Zumba, i en aquest cas Pilates, i també el que seria el dorsal 0. El que volem és que aquella gent que o no li vagi bé fer esport, aquell dia no estigui, però vulgui col·laborar i vulgui participar de l'activitat i vulgui fer aquest gest solidari, doncs a la web, doncs, surt com ho ha de fer perquè d'aquesta manera pugui aportar aquest granet de sorra amb la cursa. Seguim. Organitzar un esdeveniment com aquest suposo que no ha de ser fàcil, i des de fora sembla prou simple, però des del darrere hi ha, entre bambalines, per dir-ho d'alguna manera, hi ha moltíssima, moltíssima feina. Quanta gent penseu que farà falta per poder posar en marxa i realment executar aquesta cursa? Estem parlant d'aquí, jo crec que al voltant de 100 persones, és a dir, estem acabant de concretar tota la part logística, però sí que mínim 100 persones, des de, pues, a Guàrdia Urbana, Protecció Civil, voluntaris, el propi staff. Jo crec que al final és com tu dius, no?, que el que està corrent aquí dia ho veu molt fàcil, però que darrere hi ha una feina molt important i una tasca d'intentar milimetrar al 100% totes les accions que es puguin dur a terme, perquè al final el que estigui a la cursa el que ha de fer és no veure res, no? És a dir, exacte, vindre, gaudir, sortir, esperar el tret de sortida i al final d'aquí arribar i passar-s'ho molt bé. Jo crec que ens hem rodejat, i aquest binomi que comentàveu al principi entre Col·legi de Metges i Tarragona Esports, jo crec que és un binomi, en aquest cas, guanyador per el que fem, no?, per salut i esport. Us ho pregunto, però suposo que ja hi sou, però us heu inscrit? Sí, sí, jo ja estic inscrita, i a més vull recalcar, no?, el que hem parlat abans, que és una cursa solidària, una activitat solidària, i jo crec que és important aquesta col·laboració, o sigui, al final que tota la recaudació va íntegra a FANOC, que fan una feina amb els nens i nenes i amb les famílies molt, molt important. Jo crec que ara la feina que ens queda és donar a conèixer el màxim possible a la THR, com li diem al Col·legi de Metges, i que aconsegueixi, com bé dèieu, el màxim d'inscripcions possibles, i aquí suposo que ajuntarem esforços a tots els membres participants integrants d'aquesta cursa per veure si aconseguim, doncs, la fita dels 1.500 inscrits, que això seria un verdader èxit, oi? Sí, sobretot la primera edició, és a dir, tinguem en compte que és la primera edició, que tots hi posem moltes ganes, però jo crec que la gent al final respondrà, i sobretot per les dates que són, no? Jo crec que sortim d'una mitja marató, que a partir d'aquí ens ajuda una mica a descarregar o a preparar la següent cursa que tinguem amb el nostre calendari esportiu. Jo crec que, ja et dic, al final tindrem molta gent, que ens ho passarem molt bé i que serà la primera de moltes edicions que tindrem a partir d'ara. Tant de bo que sí. Mari López, tineta d'alcalde, coordinadora de l'àrea de ciutadania i consellera d'esports, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. I Ramon Quadrat, gerent del Patronat d'Esports, també moltíssimes gràcies. Ens veiem el 27 de novembre a la Tarraco dels Reis. Exacte, moltes gràcies. I tots els que ens escolteu, recordeu, el 27 de novembre teniu una cita amb l'esport, amb la salut i la solidaritat, i això sí, que és important recordar-ho, al web de tarracohealthrace.com, allí podreu fer les vostres inscripcions, ja sigui per la cursa de 10 quilòmetres, la de 5, o bé la caminada, o la masterclass de Zumba. Ens veiem, a reveure.